Avui hem vingut a veure el cementiri de Poblenou. Aquest és el primer cementiri de la ciutat. Abans, les ciutats no tenien cementiris. Hi havia una església i a l'església hi havia un camp sant. Això va provocar amb els anys que pensessin que millor ordenar les ciutats i l'espai per qüestions de sanitat i per tenir ordenat una miqueta també el territori. Aquest és el primer cementiri de la ciutat de Barcelona, no és el més gran és el de Montjuïc. Aquest cementiri era molt petit i amb la guerra del francès es va fer una miqueta més gran. Ara estem en una part que és prou monumental. Tenim alguna obra molt famosa que és el Petó de la Mort. Doneu-li al like, la campaneta i ja sabeu, si voleu estudiar català o castellà, bé ser elit. Adeu!